els mallorquins i les mallorquines han d'anar de fires en els pobles i han de conèixer cada poble el que fan i han de conèixer els seus artesans, les seves empreses, no? Que al cap i la fi, en certa manera, és el que serveix per també reactivar aquesta economia, no? La nostra artesania, els nostres petits empresaris, si nosaltres no els ho compram i si nosaltres no fem servir aquests productes, no? Evidentment els estem condenant a desaparèixer i per tant d'això n'hem de ser conscients. La de París és una desgràcia, no? O sigui, quan moren persones innocents, això sempre és una tragèdia, no? Tant si és a Europa com si és a Síria. Aquestes coses mos han de fer pensar i mos han de dur a una reflexió especialment, bueno, quina política internacional està duent a Europa en referències a quines qüestions i per què s'està produint aquesta radicalització. És a dir, són moltes preguntes que mos han de fer. Les relacions internacionals moltes vegades no se basen damunt dels drets humans, sinó se basen damunt dels interessos econòmics i per tant això vol dir que moltes vegades mos poden trobar situacions que no són les que voldrien, no? I en tot cas, evidentment, la resposta ha de ser unànim i ha de ser sobretot democràtica, no? I sobretot l'objectiu ha de ser establir unes relacions internacionals basades damunt dels drets de les persones i no damunt dels interessos econòmics. I quan això sigui així, jo crec que les coses començaran a canviar.